había olvidado que teníamos una cita. Buen día, yo soy la detective María Soluciona. Y aquí este es el nuevo ayudante Johnny Veo. Aquí este es el nuestro despacho de investigación. Estimadas familias, os he reunido aquí por un caso de una escuela que es la escuela ¡ay! Siempre se me escapa. De un caso de una escuela que no podría dir el seu nom. Però el que hi va, els seus alumnes es comporten molt misteriosament. Just en uns moments arribarà la directora i ens donarà més detalls. Ajudant Johnny Veo, vaig a veure qui és. Bon dia, és un gran concepte. Bon dia. L'he contratat sobre un problema de l'escola i en casa l'únic va fer moltes coses en una aula i ningú em va dir qui va ser els culpables. El mestre no em diu res per por dels pares que escriuen que tinguin preferències. No sé què va passar, però les coses no poden quedar-se així. Ajuda, sisplau. Ajudant Joan Ribeiro, vaig a buscar un maletí d'investigació. Hem d'anar als jocs dels fets. Aquest no és el meu maletí d'investigació. Ja va guardar la bugaderia. Bugaderia? Però sí! És igual, tranquil·la. Aquesta és la classe. Ara tindreu que tinc coses a fer al meu despatx. Gràcies. Comencem a treballar. Hem de fer la reconstrucció dels fets. Ai, aquí i en tots llocs hi ha una regla escobedir. Aquí la teva regla com a alumna és fer les teves tasques i respectar els mestres. La rebel·lia que tens no està portant enlloc. Doncs des d'avui, deixa els braços caiguts i no penso aixecar-los per escriure res. No més tasques! No més tasques! No més tasques! No més tasques! Qui s'uneix amb mi? Jo! No més tasques! No més tasques! No més tasques!
avui farem la lectura de les espais de les meravelles. Sara, comença, si us plau. Sí, mestra. La veritat és que apura! Colla... Mestra, deixi que la llegeixi jo, sisplau. Sí, però et demano que no interrompis els altres companys que estic llegint. Ho prometo, mestra, ara segueixo llegint jo. Tots van seure de seguida, formant una gran dotzena. Al voltant de la llibertat, ens miràvem ansiosament perquè és... Ara segueixo llegint jo, que necessito practicar més. Fes prou, sigues tu, però et demano que no interrompis els altres companys que estic llegint. La ripa era ben extracolari. Apura't! No pots llegir més ràpid? Que no suporto que llegis tant! Lent! No! Ascensor, sisplau, el teu company està fent un esforç per millorar. No tots podem fer la mateixa cosa de la mateixa manera. Siguis tu l'edat. Però no suporto la seva lectura, és que llegis tant! Lent! I ara quina música s'ha aplicat a aquests alumnes? A qui li parles, mestra? Thank you.
això? Sucaina, no dic que entres la meva neboda i la guareta, si no ho has vist. Ah, clar, i per què sigui la seva neboda? No ho veig que ella qui ho ha fet? És la viuda. Director y Daya.